Assistim a l'actualitat a les transformacions socials i els guanys assolits pel moviment ciutadà que reivindica la legitimació del que anomenem posició trans. La distinció entre el sexe anatòmic i el psíquic determina grans conseqüències per la vida de les persones. El DSM-5 modifica les seves definicions i les manifestacions de la sexualitat ocupen un lloc diferent, fruit de les pressions polítiques que s'exerceix per llurs moviments ciutadans que reivindiquen el ple accés a drets sense requisits diagnòstics dels subjectes que assumeixen la seva identitat sexual fora del que era considerat norma fins a aquell moment. L'anatomia no és el destí, tampoc la seva determinació social. La infància és un moment cabdal on es produeixen les eleccions. Això mai s'assumeix sense dificultats. I és en la sexualitat on es juguen les primeres identificacions que determinen la identitat dels subjectes. Quina implicació té la infància trans? Com pensar-la, abordar-la i escoltar-la? Aquesta va ser la presentació de la webinar que vàrem fer el mes d'octubre, el preàmbul del que és avui el Congrés i aquesta taula. En aquella webinar teníem a dos ponents, teníem el doctor Sabel Gavaldón, psiquiatre, màster europeu en bioètica, cap de secció de psiquiatria de l'Hospital de Sant Joan de Déu i també ja recentment, però ara ja fa una mica més de mesos, doctor en filosofia. En Sabel farà la primera ponència, tot seguit després tindrem en Miquel Missé, sociòleg i activista trans, consultor i formador independent a l'àmbit de les polítiques públiques per la diversitat sexual i de gènere, investigador extern de la Universitat de Vic. En aquestes dues ponències ens acompanyarà la Ruth. La Ruth Sonavent serà la nostra discutidora, psicòloga clínica i amb àmplia experiència en l'assistència pública infantojuvenil dels CESMICs des de Sabadell, de Parc Taulí. Jo soc el moderador, Albert Montaner, psicòleg i psicoterapeuta de la Fundació Eulàlia Torres de Beà. Però no només som aquests els que participem a la taula. També tenim a la Maïsa Campos, psicòloga i psicoterapeuta i també mestra. Tenim l'Anna de Jesús i l'Assumpci Segur. L'Anna de Jesús és psicòloga, ha estat 25 anys treballant als IAPs d'educació i també és vicepresidenta de l'ACPO. I tenim a l'Assumpci Segur, treballadora social, terapeuta familiar, directora assistencial de la FEP i també president de la CAP. Totes aquestes són les persones que han participat en aquesta taula i m'agradaria dir-vos només per començar un petit exercici coherent amb el nom de la taula. La taula és transicions. Doncs jo vaig a fer una petita transició de la webinar a la taula d'avui. I com la faré? Doncs us diré o us destacaré 4, 5, 6 petites intervencions que es van fer des del xat de la webinar per entrar una mica ja en clima de taula. Una de les primeres que es va fer des del xat de la webinar va ser la Rosa Arnau, quan ens va dir que estava totalment d'acord amb la despatologització del fet trans, però deia: com acompanyar les persones en el seu desenvolupament si no poden entrar en els serveis de salut mental? Una altra companya, la Núria, deia: si despatologitzem, també caldria pensar en l'acompanyament des de fora de salut mental, oi? Una altra companya, la Inés Andreu, ens demanava aprofundir sobre autisme i transsexualitat. La Rosa Arnau ens deia: una societat més flexible i menys dualista? Caldrien més espais comuns. Això facilitaria el creixement de tot tipus de persones. La Clara Aranda ens parlava de la importància del temps, en pensar i reflexionar, però també en coherència amb construir identitats. La Elba ens deia: canviar la societat i la construcció de gènere en lloc dels cossos.
També, com que s'havia parlat d'ensenyament, d'educació, hi havia companyes com la Mònica Chávez o la Judit que parlaven d'haver de fer més tutories de l'ESO sobre diversitat afectiva. Des del Departament d'Ensenyament es deia que ja hi havia un protocol específic. La Mónica Timón ens deia: ¿existiría la transexualidad si no existieran determinadas estructuras sociales e institucionales? I per anar acabant, dues coses. Ens deia la Jasmina: molt interessant, quina llàstima que sigui tan breu, felicitats. I en Josep ens deia: ha estat un plaer escoltar-vos, moltíssimes gràcies per donar l'oportunitat als que vivim fora de Catalunya. El format online s'hauria de potenciar. Amb això vull tancar una mica els intercanvis del xat de la webinar i amb el desig de les dues últimes intervencions. Una parlava de l'oportunitat de poder tenir aquest acte online, doncs ja ho veu, Josep, seguim. I la Jasmina deia que se li feia curt, doncs avui tenim 1 hora i 45 més. Bé, sense menys preàmbuls ja, anem a la presentació del doctor Sabel Gabaldón. Gràcies, Sabel. Sabel Gabaldón. Ai, perdó, fallo del directe. Abans, perdó, sí? Perdó, la Ruth Sonavent farà una introducció del que és la taula. Gracias. Perdona, Ruth. Los fallos y los nervios de estas situaciones nuevas. Bueno, en primer lugar, muchas gracias. Agradezco a todos los participantes. Algunos repetimos, otros son nuevos. Hemos hecho, como decía Alberto, una webinar en el mes de octubre y ahora tenemos un nuevo encuentro. También junto a Sabel Gabaldón y a Miguel Misé, que han estado también en la webinar del mes de octubre. Ojalá que haya muchos nuevos encuentros para conversar, debatir. ¿Hay algún problema con el micro? ¿Perdona? ¿Sí? Vale, ¿ahora? Sí. Vale, desear entonces, como decía, que haya más encuentros, que siga habiéndolos para conversar, debatir, dialogar sobre este tema que nos importa, nos concierne y nos interpela. Es una buena manera de avanzar. Han cambiado algunas cuestiones desde nuestro anterior encuentro. Seguimos inmersos en esta provisionalidad permanente. Con incertezas, algo se ha movido y tal vez sigamos acostumbrándonos a esta situación. Hoy podemos, sí, estar más juntos aquí en esta sala, otros desde sus despachos, desde sus centros, desde sus casas. Todo cambia, pero seguramente esto nos llevará a poder sentirnos a veces más seguros en estos cambios. El tema que nos ocupa también en los sujetos trans están sujetos a cambios, no hay nada fijo. A la variabilidad, en este caso, que nos ocupa identitaria. Las identidades no son fijas y si hablamos de infancia, estamos en una época de cambios y evoluciones. Esta es una de las temáticas que plantea Sabel Gabaldón en su tesis, cuya lectura recomiendo. Infancia y adolescencia trans, reflexiones éticas sobre su abordaje. Tesis que, si no me equivoco, fue presentada en el mes de enero del 2021. Es decir, un tiempo posterior a la webinar de octubre. Recomiendo su lectura porque es un buen recorrido sobre muchas de las cosas que hemos todos trabajado, pero también nos plantea ciertos abordajes con los niños y adolescentes que recibimos. Lo que nos interesó, lo que me interesó, es que si cada vez más recibimos sujetos que se plantean, no sin sufrimiento, sus dudas, nos plantean sus malestares, también su relación con un cuerpo a veces mortificante, Sabel
nos lleva a entender por qué, al igual que luego hablaremos de Miguel Misé y sus escritos, no es algo que tenga indefectiblemente una salida única. Hay varias maneras de afrontar el fenómeno trans. No solamente la solución que pasa por la intervención médica, sea quirúrgica o hormonal. Señala Sabel que nuestra identidad es algo a construir y que en la infancia la experiencia en relación al género debemos pensarla en constante evolución. No hay una evolución lineal, ni se adquiere una conciencia trans en la misma edad, ni las rupturas de las normas de género implican una vida adulta trans. Esto es interesante, pensar cómo diferenciamos aquellos sujetos que decidirán en su elección, en su devenir futuro, una identidad trans, de aquellos que tal vez en la infancia se nos presentan como lo propio de esa época, con conductas, actitudes que no necesariamente implican una identidad de género trans. Nuestro devenir no viene determinado genéticamente, tampoco a nivel de lo social. Se trata de una elección en donde intervienen muchos factores que evidentemente no dependen solo de uno. No es lo social, no es lo biológico, hay muchos condicionantes. La infancia está marcada por la variabilidad y debemos ser cuidadosos y prudentes como planteamos el abordaje para acompañarlos a que sean lo que realmente elegirán ser. Querer no es desear. Los quereres de los niños ya lo sabemos, quieren muchas cosas, pero no es lo que realmente desean. Y estos son nuestros niños contemporáneos, son los niños de la sociedad actual. Quieren en la inmediatez, quieren que sean respondidos, satisfechos, pero eso no significa que sea lo que desean. La infancia, la adolescencia es un tiempo de espera. No podemos empujar a decisiones precipitadas porque son determinantes para los sujetos. Pensar la experiencia de género de las personas menores no significa necesariamente un diagnóstico ni una decisión intervencionista que luego no sea la verdadera elección del sujeto. Y en el momento que pueda asumir las consecuencias de dicha elección. A su vez, Miguel Misé, en su libro A la conquista del cuerpo equivocado, nos invita a recorrer desde su experiencia como persona, como activista, sus pensamientos y reflexiones. Hay que agradecer que podamos tener un testimonio de primera mano tan elaborado, tan reflexionado para adentrarnos a conocer más lo que es la experiencia trans. Él nos lleva en este recorrido a sus pensamientos y a sus reflexiones. Si en el recorrido, desde la asignación del sexo hasta nuestra identificación con eso asignado, algo falla, si no nos sentimos representados, se inicia para los sujetos un recorrido, como decía, de malestar y de sufrimiento. El camino para resolver esta situación, Miguel Misé se ha pronunciado abiertamente en sus entrevistas, en sus artículos, en sus publicaciones, sobre esta presión que desde el otro a veces empuja a los niños y adolescentes a tener una decisión para deshacerse del cuerpo equivocado, situando el relato, como dice él, en que ese cuerpo es defectuoso. Pero Miguel Misé también nos aclara que no se trata de una crítica a los sujetos que deciden esta intervención para buscar una solución. La cuestión pasa
porque esa no sea la única alternativa, para que esa no sea la única respuesta. Es verdad que las cosas han cambiado. Hoy finalmente nos encontramos con niños y adolescentes que no buscan, no podemos equiparar evidentemente la infancia y la adolescencia, pero hablando de adolescentes, hoy ya no buscan esa respuesta a través al menos de la intervención quirúrgica, al menos no en las cifras que encontrábamos anteriormente. Sí que a lo mejor existe este deseo de cambio, pero en los trans no se trata de un rechazo al sexo, y eso es importante también. De lo que se trata, de lo que les interesa, es de su voluntad de deshacer una asignación, no de deshacerse de su cuerpo. Se trata justamente de esa inadecuación, pero no del rechazo. El sufrimiento que manifiestan es no lograr incluir su cuerpo en una sociedad transfóbica. Eliminar, cuando se trata de este empuje y de esta presión hacia la intervención quirúrgica, a veces precipitada, es intentar eliminar todo resquicio, no querer saber nada de aquello que causa el malestar, de aquello que produce el síntoma en los sujetos y sus dudas e inconformidades. Lo que nos dice Misé entonces es que el cuerpo es el lugar en el que se expresa el malestar, pero no es su causa. Creo que hay un diálogo, tal vez no fue espontáneo, tal vez no fue propuesto entre Isabel Gabaldón y Miguel Misé. El diálogo es el encuentro, es en su posición con respecto a cómo abordar a la infancia y a la adolescencia cuando se presentan estas situaciones. Ambos, también hay que decir, personalmente agradezco que se pronuncian, he aprendido de ellos, ¿vale? En la infancia tiene que ser el lugar de la espera, no puede ser el lugar de la urgencia y la presentación. Lo biológico no determina los comportamientos ni las elecciones. Empujar a los niños a una urgencia y a una precipitación de decisiones puede abocarlos a lo peor, en el sentido de elección fundante en su constitución subjetiva. Quiero terminar con un pequeño ejemplo que me ha resultado realmente a mí muy simpático y que he tenido ocasión de escuchar de la boca de una niña. Hace un par de años, una mamá me pedía que visite a una niña, a su hija de 6 años, en el dispositivo donde trabajo, porque ella un día le dijo que no iba a ir más al colegio si no era vestido de niño. Se negaba a ir al colegio si no le ponía ropa de niño. La mamá estaba alarmada. El colegio, la respuesta a veces de los colegios, por suerte esto cada vez se va modificando, también a veces es este shock que angustia y que se responde con cierto dramatismo y alarma. Cuando tengo la ocasión del encuentro con esta niña, una niña inteligente, simpática, lista, agradable, y cuando la interrogo acerca de lo que le pasa, me dice, me suelta inmediatamente que si yo voy a hacer algo para que no le permitan ir vestida de niño, dejaba de venir y de hablar conmigo. Simplemente le digo que trato de saber lo que le sucede, de enterarme un poco de los motivos por los que ella quiere ir vestida de niño. Finalmente, y luego de mucho insistir, me dice que en el patio de su colegio los niños gritan cosas y que ella no quiere escuchar ni ser el objetivo de los gritos de esos niños. Le pregunto entonces de qué se trata en esos gritos. Me dicen que los compañeros, los niños varoncitos de su clase, estaba en primer curso, le decían a su amiga, ¿tienes novio? ¿Tienes novio? Y ella, frente a esto, sentía mucha vergüenza.
Su respuesta, su salida fue encontrar, vestirse de niño para que entonces no recibir los gritos de sus compañeros. Aquello que es habitual en la infancia, que son respuestas muy inteligentes, salidas espontáneas a una situación puntual, es un ejemplo claro de cómo en la infancia eso, que es algo que evoluciona y cambia, no condiciona en absoluto una fijeza identitaria. Tengo que decir que esta niña, como al poco tiempo se inició el confinamiento, pudo en ese momento, al regresar al colegio, poder ir vestida de niña. Pero hete aquí que ahora, pasado un tiempo, he recibido la llamada de la mamá pidiéndome que la vuelva a visitar. ¿Qué pasará en esta niña? No lo sé, pero de eso se trata. Gracias y paso entonces. Sí? Sí? Penso que estic silenciat, allà encara consta. Bueno, no sé, espero que se'm senti. Ruth, m'agrada moltíssim la introducció. Com a discutidora podia haver sigut el tancament de les ponències i donar veu al diàleg amb tots els participants. Bueno, crec que l'ordre no altera el producte. Et felicito i sobretot per aquest últim detall de vinyeta clínica, no? De la idea d'explorar i voler entendre i no decidir prèviament res, no? Aquest element crec que és molt coherent amb el que ens has assenyalat. I ara ja sí, doctor Sabel Gabaldón, endavant. Gracias y gracias por vuestra presentación también, Ruth. Y es de agradecer tu esfuerzo, no sé si esfuerzo o masoquismo, de soportar una tesis, porque leerla es... Ha sido menos. Ha sido menos. No sé. De todas maneras, una corrección. La leí en octubre, previo a la webinar. Bueno, pues el feliz reencuentro. Hace 6 meses que tuvimos la webinar, mi posición en aquel momento no creo que sea conveniente tampoco el hacer una repetición, pero intentaré en una primera parte, sí, un resumen de lo que fue mi intervención anterior y después entrar en ciertos aspectos que Ruth ha comentado y que creo que son importantes. Para comenzar, comentaré que en nuestra cultura occidental las categorías tanto de sexo como de género son rígidamente dicotómicas. Solo se considera una forma de concebir a la persona cuyo sexo es ambiguo. Y es precisamente definirla como que está en un estatus de transición. Es precisamente ese término el significado de transexual. Un término médico creado para definir a personas que estaban en un estatus de transición, creado por Harry Benjamin, un endocrinólogo que a mediados de los 50, endocrinólogo europeo, pero afincado en Estados Unidos, que a mediados de los 50 creó este término. Y es una categoría médica, en un principio, para aliviar la ambigüedad. Lo que pasa es que todas las categorías que se definen están expuestas a una especie de nominalismo dinámico, que siempre se replantean o se reconforman según se redefinen por su propia historia. Comenté que me acerque al micro, vale. Sí, perfecto, disculpen. En la webinar, cómo de alguna manera teníamos que partir de un principio, y era un principio despatologizador de todo lo trans. Y era un punto de partida que no tenía que ver con una creencia, sino con una reflexión. Y analizaba a nivel histórico cómo había sido precisamente la medicina, más particularmente la psiquiatría y la psicología, quienes habían sido instrumentos a nivel social de un control social, valga la redundancia, de un control de todo aquello que molestaba en un principio, de que cualquier situación que fuese anormal era mejor patologizarla y en la medida que se creaba un sujeto patologizado, se creaba también al mismo tiempo un tratamiento. Puse
ejemplos, y ejemplos aberrantes que venían del terreno de la medicina. Hablé de Samuel Cartwright a finales en el año 1850 y tantos, en Illinois, cómo creaba dos términos, la drapetomanía, que significaba la manía de escapar de los esclavos negros en los estados del sur de Estados Unidos, y la disestesia etiópica, que era cómo estos esclavos pues, no se esforzaban en su trabajo, estaban siempre cansados. Esto, curiosamente, no es un chiste, era algo real y está publicado en una revista médica. Samuel Cartwright era algo así como el presidente del Colegio de Médicos de su época en Illinois. Y además ponía la receta. Y la receta era aplicarles un bálsamo, pero el modo de aplicación era el látigo, por supuesto. Porque además se entendía como algo normal que un esclavo aceptase su rol de esclavo. Un esclavo tenía que ser perfectamente feliz en su esclavitud y no huir. Tenía que ser perfectamente feliz en su esclavitud y aceptar el ritmo y la carga de trabajo impuesta. Esto, que parece algo completamente grotesco, se da también en la actualidad. Yo he visto, por ejemplo, trabajos en los años 90 de atribuir, de racializar la delincuencia en Estados Unidos y atarla a la raza negra, sin tener en cuenta otros tipos de interseccionalidades que pueden estar a caballo en este tipo de situaciones, como es el paro, como es la pobreza, como es la falta de estudios, como es barrios completamente desfavorecidos, etc. Únicamente se quedaban con el tema de la raza. Puse otro ejemplo, que era cómo en la Unión Soviética se creó también una nosología psiquiátrica, donde había una de las entidades, el doctor Snevesky, que es el médico, el psiquiatra que la creó la llamada Escuela de Moscú, creaba un tipo de esquizofrenia crónica leve, en el que se cumplían una serie de criterios que automáticamente cualquier disidente político o persona con una religiosidad, no voy a decir extrema, sino con algo de religiosidad, era catalogado como esquizofrénico y condenado a ingresos psiquiátricos. Esto lo ponía como ejemplo también para repensar otra situación, y es que los psiquiatras que seguían esta escuela de Moscú, este criterio nosológico como era el del doctor Snevesky, no se cuestionaban este hecho. Lo pensaban como algo verdadero. Como nosotros también hacemos, muchísimos psiquiatras y psicólogos, vemos los postulados que se crean en el DSM-4, en el DSM-5, en la ICD-11, como algo que es como una especie de Torá o de Biblia, que es una palabra mágica que debe ser incuestionable. Y de hecho, mira, pues a nivel grotesco se podía decir y trataros como la Biblia, y comentar esa sentencia bíblica que dice: una palabra tuya bastará para enfermarme, por el tema de cómo es la situación y cómo se leen precisamente estos tratados. Yo creo que es uno de los aspectos que falta imponer, y es la capacidad crítica y reflexiva hacia estas situaciones. Y hablaba de un tercer elemento que era importante, y era la homosexualidad, que curiosamente ha ido en paralelo. Homosexualidad, intersexualidad, transexualidad han tenido una relación muy manifiesta, muy cercana con la medicina. La homosexualidad también porque, según Foucault, nace a raíz, se medicaliza el sujeto como sujeto patológico al homosexual en un artículo de Karl Westphal, que es un psicopatólogo alemán, que el artículo es de 1870 aproximadamente, que traducido al castellano venía a ser como las sensaciones sexuales contrarias, donde describía, creo que a 17 personas, todas homosexuales, entre comillas, salvo aparece la primera descripción también de un transexual en ese texto. Ese es el nacimiento, según Foucault, del homosexual como sujeto patologizado. La homosexualidad ha estado presente en tratados de psicopatología y en criterios nominalistas psicopatológicos como la ICD de la OMS, el Código Diagnóstico de la OMS, y el DSM, hasta hace bien poco. Precisamente sale precisamente por la fuerza de los lobbies homosexuales en Estados Unidos, y en la medida que sale, entra la transexualidad. La homosexualidad sale con el DSM-3,
y entra en el DSM-3 la transexualidad como transexualidad. Después aparece como trastorno de identidad de género, que es, yo creo que lo más peyorativo que uno puede crearse, en el DSM-5 como disforia de género, y ahora en el código de la OMS aparece un término que es el de incongruencia de género, pero por lo menos no está dentro de lo que son las categorías psiquiátricas de salud mental, sino está dentro de otros supuestos que tienen que ver con la salud sexual. Algo es algo. De todas maneras, el término incongruencia ya es para mí bastante peyorativo. De hecho, la disforia de género, si uno coge el DSM-5 es curioso, se define así. La disforia de género es una incongruencia de género. Es curioso cómo se define. Bueno, este es comentaba, el tema de la evolución de los criterios a nivel médico. Es cierto que cada vez hay una mayor sensibilidad, y no solamente a nivel social, sino también a nivel de los equipos de salud, y no solamente psiquiátricos y psicológicos, los médicos, de despatologizar la transexualidad. Y despatologizarla no quiere decir excluirla de los servicios de salud, sino entender precisamente la atención en salud de una manera muy específica y dignificada para las personas. Y tratar a las personas adultas y a los niños, que curiosamente no ha hablado de esta situación, pero en la medida que se creó el término transexual para los adultos, se creó también una categoría en la infancia. Los adolescentes siempre han estado en el DSM y en la CIE dentro de los parámetros diagnósticos de los adultos. Hay otro aspecto que me gustaría comentar, y es el tema que también ha hecho Ruth sobre el tema de las identidades de género, que yo creo que es importante. El término género también nace, curiosamente, de la medicina. Nace de una figura que es John Money, que es un psicólogo que en los años 50, más exactamente lo crea en el 55, con un concepto que es el rol de género. Trabaja en el Johns Hopkins, que era un hospital de alto nivel en Estados Unidos y que empezaba a hacer en aquel momento cirugías de reasignación de sexo en intersexuales. Este concepto le sirvió a John Money para diferenciar el término sexo de algo muy distinto, el parámetro género. Más tarde, Stoller, es un psicoanalista americano, creó el término de identidad de género. Pero posiblemente más allá de la medicina, quien ha dado cuerpo al concepto de género han sido los feminismos. Y esto es bueno decirlo e insistir en ello. Y además de diversa forma. El concepto de género para ciertas feministas como Holter era una relación, para Gayle Rubin, que venía del feminismo marxista, como un sistema, para Wallace Scott como una herramienta analítica y para Judith Butler como una cualidad performativa. De hecho, yo creo que a Judith Butler una de las cosas que se le reprocha, yo no se lo reprocho, me parece muy adecuado, salvo algunos planteamientos que podía cuestionar en los postulados que dice Judith Butler. Pero se le reprochan dos cosas. Una, que de alguna manera crea un amplio, al dar un cuerpo teórico al queer, la teoría queer, crea un abanico de identidades de género. Rompe el binarismo de género que había estado hasta ahora y abre un amplio campo de posibilidades de expresiones de género. Esto en la cultura occidental es algo difícil de tolerar. Y por otra, que se le reprocha que deconstruye de alguna forma el sujeto político del feminismo. Y para muchas feministas esto sí que es algo reprochable. Yo creo que no lo deconstruye, lo redefine y lo amplía. El sujeto político del feminismo no tiene por qué ser la mujer exclusivamente, sino que lo amplía a otro tipo de entidades y también de interseccionalidades que en esos momentos piensa que es más oportuno tenerlas también en cuenta y que se pueden aprovechar de ese tipo de movimiento. Esto lo hemos tenido ahora muy en cuenta, por ejemplo, en los debates que ha habido con el borrador de ley de
sobre las personas trans del Ministerio de Igualdad. Un debate, curiosamente, además entre feministas, difícil de entender. Claro, el feminismo, cuando impulsa en los años 70 este concepto de género, lo hace con una pretensión, la de diferenciar las construcciones sociales y culturales de la biología, y con un objetivo claramente político. Con la diferenciación de sexo y género se combatía mejor el determinismo biológico y se ampliaba la base argumentativa a favor de la igualdad de las mujeres. Ahora, ¿cómo se construye la identidad de género? Yo no creo, ni mucho menos, perdón por el tema creo, es decir, a veces es un lapsus para mí, yo no pienso que sea, es un acto de fe, no. Yo no pienso que sea una situación rígida y delimitada en la primera infancia, como muchos dicen. Una cosa es que un niño manifieste en una determinada época de su vida conductas de género no normativas, es un concepto que a mí me agrada, que está sacado de la Asociación de Psicología Americana. O ciertas variabilidades de género, y otra cosa es pensar que esas variabilidades o conductas de género no normativas automáticamente quieren decir que hay una cierta rigidez ya en la elección de un género determinado, como muchas personas comentan, y que se debe enfocar toda su educación atribuyéndole ese género deseado. Bueno, esto parte de una idea que para mí es errónea, que es la del esencialismo de género. Son posturas que son marcadamente rígidas y muchas veces dicotómicas también. Se piensa, y yo no creo que haya tanta diferencia. A mí hay una autora que me gusta, que es Anne Fausto Sterling, que es bióloga y doctora en filosofía, ya anciana, que ella habla precisamente de que no existe esa diferenciación tan radical que hay entre sexo y género. Es decir, que el sexo no es un producto de la naturaleza, por llamarlo de alguna forma, y no es tan inamovible, ni el género como constructo cultural es tan fluido como se puede imaginar, sino que ambos se construyen también mutuamente. De hecho, Anne Fausto Sterling habla también de las diferencias que puede haber en la concepción del sexo entre diferentes hombres y mujeres. Y hasta incluso recuerda pues, autores como era Ivan Illich o Tomás Laquer, que hablaban precisamente de la multiplicidad de sexos. Me están diciendo que me acerque y yo cada vez me voy para atrás. Es por mí. Bueno, esta es la situación. Anne Fausto Sterling habla precisamente de que las identidades no son rígidas, sino se hacen estables. Es un concepto curioso. Y pone un ejemplo. Imagínense un vaso lleno de agua, no colmado. Un vaso lleno de agua, uno lo coge, lo deja en la mesa y el vaso se agita. Pero llega un momento en que si los factores externos no precipitan ninguna cosa y el continente, perdón, también es un continente sólido, el agua se estabiliza. Se estabiliza no quiere decir que se rigidifique, porque posiblemente con elementos nuevos a nivel externo o interno puede llegar otra vez a agitarse, a desestabilizarse o a desbordarse. Ella habla precisamente de que las identidades de género pueden llegar a ser estables, nunca rígidas. Lo único que las ha hecho rígidas es precisamente la rigidificación social sobre el concepto de género y sexo que ha habido en la historia, y más en Occidente. Claramente dicotómico, claramente diferenciado, y que nos han puesto un corsé desde pequeñitos a este nivel. Bailey Rubin hace una afirmación que a mí me encanta, es una autora feminista, que decía que ella tenía, si pensase en una utopía, imaginaría un futuro social andrógino, pero con sexo. Ella pensaba que a nivel de educación sería lógico que uno pudiese educar, que es casi
como educar también muchas veces en lo queer, rompiendo los moldes rígidos que de nuestra cultura, viendo que puede, abriendo precisamente tolerancias, a lo que comentaba Ruth con este caso también de esta niña que tú comentabas, dando la posibilidad, por supuesto, de no bloquear a un niño cuando tiene diferentes manifestaciones, pero dar la posibilidad de que se reencuentre también con niños, con otros niños y tenga otros inputs y que él pueda decidir y elegir en libertad. Una de las cosas que precisamente apuntalan las elecciones en libertad tiene que ver con la información y el que uno pueda perfectamente tener una actitud crítica con todo lo que se mueve. Claro, esta situación nos lleva a que las respuestas que podamos dar en la infancia o en la adolescencia no tienen que ser únicamente ni médicas ni psicológicas, sin duda alguna, son sociales. Y lo que tenemos que hacer es un cambio en la mirada social. Primero, la de ver a los niños como sujetos de derecho, que es importante, la de mirarlos además desde una perspectiva que es la de el libre desarrollo de su personalidad y fomentarla. Y dentro del libre desarrollo de su personalidad, sin duda alguna, está el desarrollo de sus propias identidades. Y no solamente la de género, a muchos niveles. A muchos niveles. Posiblemente sea más rígida las identidades respecto a la afiliación a un equipo de fútbol que las identidades de género. Puedo garantizar ya estas incluso en las identidades, descripciones de un niño a un equipo de fútbol, hay un tema de endoculturación a nivel familiar importante. No es otros aspectos. No sé cómo voy de tiempo, a ver. Vas de coña. Voy de coña. 17 minutos llevas. 17 minutos. Pues entonces terminaremos porque yo pienso, sí, Algo más, sí, porque pienso que es adecuado el ponerse. Entonces, ante estas situaciones que vemos en la infancia, yo creo que nuestro papel también debe ser partir de una premisa. Y es una premisa que para mí es una virtud, que es no frenar, pero tampoco empujar. Es muy importante. Y mantener una actitud prudencial. Y esto es tanto bueno para las familias, no todas las familias reaccionan igual, ni todos los niños reaccionan igual, y también aquí hay que incluir ciertas interseccionalidades, porque hablamos de los niños y automáticamente vemos un niño occidental afectado en Cataluña de clase media, pero encontramos situaciones donde la racialización, la religión, la inmigración, la pobreza y la incultura pueden ser un factor clave precisamente en el desarrollo también de este tipo de identidades, clave para generar violencias precisamente al respecto. Entonces, la prudencia es una virtud. Yo defino la prudencia como una virtud más en plan aristotélico. Es decir, Aristóteles imaginaba las virtudes como aquello que media entre un exceso y un defecto. El exceso sería la precipitación, el defecto sería la inacción. Ser prudente no significa ser inactivo, la gente lo confunde. Ser prudente significa tener capacidad de espera, de pensar y de valorar también los tiempos. Yo creo que mejor pararíamos por ahora. Muchísimas gracias. M'ha encantat, Isabel. Res, només un petit detall de tot el que ens ha dit el Isabel. ¿Vale? Sí, jo crec que sí. Ens ha dit el Isabel, atenció en salut mental d'una manera específica i dignificada. Jo diria, a més, diversa i respectuosa. Ahir es parlava de la funció de l'acompanyament. En Isabel ens diu una premissa, ni frenar ni empènyer, situant-se en una posició activa de prudència, sense excés ni defecte. Penso que avui en Isabel ens ha definit clarament la funció d'acompanyar. Bueno, moltes gràcies, Isabel. Miquel, endavant. Molt bé,
em vaig a posar-me un cronòmetre per motius de seguretat. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me a un espai que sempre m'agrada recordar que denota que ens movem i que avancem. Jo fa 15 anys feia accions contra departaments de psiquiatria, siliconava les portes perquè no ens hi haguéssim d'entrar, la gent transsexual no haguéssim de passar aquests procediments. Era inimaginable que una persona trans participés com un igual i no només com un objecte d'estudi en un congrés de salut mental. Molts anys després tenim interlocucions, dialoguem, pensem conjuntament i crec que això s'ha de poder explicar en aquesta mateixa ciutat. No fa tants anys aquest diàleg no era possible i perquè sigui possible s'han hagut de moure molts actors, no només els moviments trans, sinó també els professionals que s'han mogut de lloc i que han acceptat altres llocs per la discussió, que han revisat els seus plantejaments, i això també ho dic des d'una perspectiva autocrítica, com llançant-li un missatge als activismes trans de que hem de també poder col·locar els nostres interlocutors en un altre lloc i no sempre imaginar una psiquiatria o uns professionals de la salut mental que ens volen oprimir, que ens volen tutelar. No, probablement aquests professionals també es canviïn de lloc i nosaltres hem de tenir la generositat per reconèixer aquest moviment. Per tant, estic molt content d'estar aquí. Moltes gràcies també a l'Albert i a la Ruth per aquestes introduccions, al Sabel per les seves reflexions, que comparteixo en molts sentits i que són molt inspiradores, també per mi. I jo volia, bàsicament, fer com 4 reflexions que van entrellaçades amb les coses que explicava el Sabel i que intenten col·locar alguns altres elements per la discussió, amb el benentès que avui no resoldrem res, amb el benentès que avui seguim plantant llavors, seguim construint aquesta altra manera de pensar aquest fenomen que hem anomenat transsexualitat des de fa molt de temps, però que es tracta de seguir caminant i no posar-nos la pressió d'haver de tenir una resposta única i verdadera. Efectivament, com deia el Sabel, la transsexualitat és un concepte mèdic que emergeix en el context occidental, particularment als Estats Units, a mitjans dels anys 50 del segle XX. Emergeix com un trastorn mental, tot i que, curiosament, idea d'un endocrinòleg, això forma part de les discussions molt interessants que entre la comunitat mèdica de l'època es tenien, on es patrullaven i es barallaven sobre de qui era la transsexualitat, si és de la neurologia, si és de l'endocrinologia, si és de la psiquiatria. Al final mai ho acabarem de saber perquè com que era un concepte bastant problemàtic i fràgil, doncs era fàcil que fos una mica tothom. I de fet, jo diria que l'edifici de la transsexualitat, l'edifici de com es va pensar aquesta idea, descansava sobre unes creences que probablement aquest edifici l'hem posat molt en qüestió, però les creences, els fonaments d'aquest edifici no estic tan segur que s'hagin mogut de lloc. Descansava bàsicament entorn a 2 grans idees. Una, que és que hi ha d'haver una concordança entre el cos, el sexe biològic i la forma amb la qual ens comportem, el gènere en el que vivim, que ha d'haver una concordança perquè quan no hi ha aquesta concordança hi ha enormes patiments que s'han de poder tractar i solucionar. I la segona idea és que el millor tractament per restablir aquest ordre és la modificació corporal. Aquestes 2 grans idees, la idea de que viure amb un gènere que no concorda amb el que s'espera del teu sexe biològic i que la solució a aquest malestar resideix en la modificació corporal, aquestes 2 grans idees no estic tan segur que les haguem desplaçat. Hem desplaçat la idea de la patologia, hem desplaçat o estem desplaçant aquestes idees. Però les creences de fons d'aquest imaginari crec que no estan tan lluny del que encara es planteja i està sobre la taula. Aquest imaginari de la transsexualitat, com un marc interpretatiu d'aquests malestars en el gènere d'algunes persones, d'alguna manera, en els darrers anys, ha començat també a ser útil i a fer-se servir per explicar els malestars de gènere en la infància i en l'adolescència. Això és una certa novetat perquè fins fa un cert temps, quan pensàvem en la transsexualitat, sempre pensàvem en la lògica adulta. A mi m'agrada molt fer servir una metàfora que potser és una mica exagerada, però em sembla que pot servir, que és que jo crec que la transsexualitat no és una matrioshka. És a dir, no és que la transsexualitat és una cosa i senzillament, si la gent és més petita, doncs la transsexualitat l'anem fent a mida. La idea de la transsexualitat no sé si la podem anar fent a mida fins a la gent que té 2 anys. La transsexualitat com a idea emergeix per pensar una experiència que té a veure amb l'edat adulta i que nosaltres, aquest mateix marc interpretatiu,
l'estem fent servir per interpretar malestars en la infància i en l'adolescència. I jo em pregunto, ens pot servir exactament de la mateixa manera aquest marc interpretatiu? Si ja l'estàvem posant en qüestió pels adults, el podem fer servir per la infància i l'adolescència tal qual? O probablement això que passa en la infància i l'adolescència no està molt clar si li podem dir de la mateixa manera, si és exactament el mateix però uns anys abans, si a aquesta gent el que li passa és que clarament és una persona transsexual, el que passa que és més petita, però el concepte de transsexualitat i el marc ens serveix igual. Llavors, jo em pregunto si és massa adient o si no podem reflexionar una mica, sobretot partint de la base de que els moviments trans ja venien qüestionant la transsexualitat ja només com a concepte per pensar els malestars de gènere entre la gent adulta. Llavors jo crec que aquí, si no podem pensar que els creuaments d'aquesta experiència amb el que implica l'etapa vital de la infància o l'etapa vital de l'adolescència, si no podem pensar que en aquests creuaments li passen coses a la transsexualitat, doncs penso que no sé si estem atenent molt a les realitats i als moments vitals que aquestes persones transiten. D'altra banda, em sembla que aquesta idea de pensar la transsexualitat mèdica durant molt de temps entenent la transsexualitat com una patologia, per tant entenent que la gent que fèiem transicions de gènere teníem algun tipus de desordre en nosaltres mateixos, hi havia alguna cosa que no havia anat bé en aquests individus, res a veure amb el món extern. Aquesta manera de pensar la transsexualitat porta sent discutida i disputada des de fa molts anys per algunes tradicions dels moviments trans. I, parèntesi, quan dic algunes tradicions dels moviments trans és perquè vull subratllar i posar l'accent en que els moviments trans són plurals. Entre els discursos dels moviments trans no hi ha acords en totes les coses, hi ha diverses tradicions de pensament. Hi ha moviments trans més conservadors, més essencialistes, més feministes. Llavors, tràgicament, en el nostre context, el context de l'estat espanyol i arrel de la mediatització del debat de la llei trans, crec que els mitjans de comunicació han presentat el moviment trans com una veu única i ortodoxa, diguéssim, com si hi hagués un relat que els moviments trans defensen. I a mi m'agradaria assenyalar que, tot i que no tingui una representació mediàtica, crec que hauríeu de saber que el moviment trans té una discussió interna també sobre com es relaciona, per exemple, amb aquest text legislatiu, sobre què pensa de l'acompanyament de la infància trans. O sigui, hi ha una discussió interna que probablement no interessa molt en la seva representació, però, efectivament, hi ha hagut tradicions que s'han discutit internament perquè han tingut bagatges diferents. És a dir, hi ha hagut moviments trans que han defensat que la transsexualitat és una malaltia mental. I això ho han fet alguns activismes. O sigui, que no passa res per dir-nos que la gent sigui trans no necessàriament vol dir que tingui raó i que la gent sigui trans no vol dir que estigui d'acord amb tota la resta de la gent trans. Llavors, aquestes idees que ens hem d'anar recordant de tant en tant, però no estan més assenyalables. Per tant, algunes tradicions dels moviments trans porten anys disputant-li el relat a la medicina sobre què era la transsexualitat. I aquí hi ha una primera pregunta que ens podríem fer, que és: podem disputar aquest relat conservant la paraula? És a dir, podem disputar el que significa transsexualitat conservant la paraula transsexualitat, que de fet emergeix d'aquest propi imaginari mèdic? Jo suposo que d'alguna manera sí, en tant que el concepte de transsexualitat ha escapat i té la seva vida pròpia del que va pensar Harry Benjamin als anys 50 i avui en dia ha esdevingut i té molts significats diferents i té significat en la vida de la gent. Per tant, el concepte de transsexualitat o les identitats trans estan sobre la taula, existeixen per la gent, són totalment reals i, per tant, jo crec que té sentit disputar el relat sense necessàriament haver de carregar-nos l'experiència de la transsexualitat com plantegen a vegades alguns feminismes, aquesta idea en si mateixa és problemàtica, no té sentit. La idea pot tenir un origen problemàtic, però ha esdevingut en la vida de la gent moltes coses i probablement hem de poder transformar aquests imaginaris sense carregar-nos l'experiència i les identitats que li donen sentit a la gent. M'agrada molt, en aquest sentit, una metàfora que em sembla molt, molt, molt brillant, que porta una activista i historiadora trans nord-americana als anys 90, vull dir que ja fa bastants anys que aquestes tradicions dels activismes trans funcionen i pensen sobre això. Aquesta referent es diu Susan Stryker, potser la coneixeu, entre altres treballs, un que s'acaba de traduir fa pocs anys, Història de lo trans, que és una història de la transsexualitat com a concepte al context nord-americà. I Stryker té un text dels anys 90 que es diu Mis palabras a Víctor Frankenstein des del pueblo de Chamonix. Títol llarg, però molt recomanable aquest text. I Susan Stryker fa un paral·lelisme atrevit i per l'època encara més, sobretot pel que suposa ser atrevit de cara a la teva pròpia comunitat. Vull dir, les reflexions crítiques dels activistes trans en les comunitats trans, us podeu imaginar, no sempre són molt benvingudes, però en qualsevol cas Stryker s'hi va atrevir
I ve dir que ella sentia que el que ens passa a les persones trans és una mica el que li va passar al monstre de Frankenstein. Frankenstein és el producte d'aquest doctor, el doctor Víctor Frankenstein, que està en aquella taula d'operacions construint un ésser humà que se l'inventa, que li va posant este tornillo aquí, este brazo allí, el ojo allí, i el va construint. Aquest doctor que està fent aquesta intervenció i està fent aquest invent i està projectant amb aquest individu, aquesta nova creació, una sèrie de coses, de cop se n'adona, un dia tornant, que el Frankenstein, el seu monstre, s'ha escapat. És a dir, Frankenstein cobra vida, s'aixeca i huye a les muntanyes de los Alpes encima del pueblo de Chamonix. El doctor Frankenstein el busca, amb tots els veïns i les veïnes del poble de Chamonix, el busca en aquests Alps i el troba dintre d'aquesta cova, que van amb aquestes antorxes, i entra a la cova i es troba el monstre i el monstre li diu una sèrie de coses. I Stryker diu, la gent trans no seríem com una mena de gent que ens hem identificat amb les paraules que alguns altres van pensar per nosaltres i pels nostres malestars, que podien ser problemàtiques en el seu moment, però d'alguna manera nosaltres ens hem despertat en algun moment, hem llegit els criteris diagnòstics del DSM, que en algun moment probablement ens hem identificat i hem pensat, però a veure, esto no puede ser así de ninguna manera, ¿no? A mí esto, no creo que sea esto lo que me explique. És a dir, podria ser que la gent trans ens rebel·léssim contra el creador, com es va rebel·lar Frankenstein contra el doctor? Podria ser que la gent trans, tot i que continuem parlant amb les paraules d'aquests doctors dels anys 50, jo mateix, Miquel, continuï dient de mi mateix que sóc una persona transsexual, podria ser que, tot i això, tingués una disputa amb la gent que va pensar aquesta paraula i el que la gent va pensar per mi en aquesta definició del que és la transsexualitat? De fet, Stryker diu totalment ens hi hem de rebel·lar. Altres activistes trans de l'època, activistes trans i feministes californianes dels anys 90, per exemple, com Sandy Stone, parlen de que probablement la gent trans ha d'inventar la post-transsexualitat. Aquestes idees que crec que són d'absoluta actualitat, és a dir, són dels anys 90, però les explico avui perquè a vegades en la caricatura mediàtica dels darrers mesos a la premsa entorn als feminismes i al moviment trans, semblaria que el moviment trans té una incapacitat de pensar-se a si mateix. Semblaria que la gent trans no tenim la capacitat de, tot i haver-nos identificat com a persones trans, tenir agència per pensar críticament l'origen del concepte de la transsexualitat, quina relació hi ha entre la transsexualitat i un sistema normatiu amb les normes del gènere. És a dir, doncs no, efectivament la gent trans, jo mateix, podem haver fet transicions de gènere i alhora sostenir reflexions crítiques sobre l'origen d'aquesta idea i fins i tot entendre les relacions de complicitat en el seu moment entre la idea de transsexualitat y una sociedad profundamente sexista. Todo esto te puede pasar a la vez. Ser trans no te quita la agencia para pensar críticamente. Ser trans no te quita la agencia para poner en cuestión la transsexualidad a pesar de habitarla. I aquestes idees, que em sembla que són de vigència total, m'agrada rescatar-les per dir, probablement un dels exercicis més difícils que tenim sobre la taula és, en aquest edifici de la transsexualitat que es va inventar en el seu moment, no sé si és possible, però mantenir la façana, com fem amb aquestes obres, diguéssim, arquitectòniques tan importants que s'estan esfonsant i diem, bueno, anem a mantenir la façana perquè té un sentit cultural per molta gent, simbòlicament, però alhora hem de desmuntar l'edifici i tornar-ne a muntar un altre al darrere, perquè això ja no té cap sentit. I això també és una cosa que podríem discutir, algú podria dir, no, és que la idea mateixa de transsexualitat és problemàtica i hem de buscar nosaltres explicacions possibles, doncs endavant. Però crec que en el moment en el que estem ara és, efectivament, gairebé enderrocant l'edifici, però donant-nos que per molta gent aquest edifici encara té sentit. Llavors, jo crec que hem d'enderrocar aquestes maneres amb les quals hem pensat la transsexualitat, però alhora continua sent l'espai d'identificació per molta gent. És més, inesperadament, ha esdevingut un gran espai d'identificació en molts adolescents. Sorprenentment, ha esdevingut un gran marc interpretatiu per moltes famílies en relació a la infància. Llavors, clar, hem de tenir molt de cuidado, hem d'anar amb molta delicadesa amb l'enderrocament de l'edifici. Perquè per mi el repte és que les dues coses les hem de fer alhora. És a dir, hem d'acompanyar alhora que posem en qüestió les formes en les quals tradicionalment hem pensat la transsexualitat. I això segurament té un punt profundament contradictori, però és que per mi no hi ha cap altra solució possible. Crec que hem d'anar molt més enllà de la despatologització de la transsexualitat, perquè jo puc pensar que la transsexualitat no és una malaltia, però que és una variabilitat biològica que es dona en un 1% de la població. És a dir, crec que hem sortit del model de malaltia, però no hem sortit ni del model de la medicalització ni del model de l'essencialisme de la transsexualitat, és a dir, la transsexualitat com un fet innat, biològic en els individus. Jo penso que la transsexualitat té a veure amb la cultura, no té a veure amb la biologia, i tot i així penso que l'experiència trans existeix. Per mi, dir una cosa que té a veure amb la cultura no implica treure-li validesa a aquesta experiència. Jo crec que és una altra conversa
que hauríem de tenir entre ciències socials i ciències mèdiques. Hi ha malestars molt profuns que sent la gent que no s'expliquen en el seu cos ni en el seu organisme, però que tenen efectes en el seu cos i el seu organisme, la seva subjectivitat. La forma amb la qual definim un problema condiciona les solucions que hi donem. Si nosaltres definim la transsexualitat com una cosa que li passa a un 1% de la gent en qualsevol espècie humana, en qualsevol moment històric, i és una cosa que li passa a aquesta gent, les solucions que pensarem estaran únicament dirigides a aquesta gent que visqui millor. Si pensem, en canvi, que la transsexualitat té alguna cosa a veure amb les estructures socials, amb la cultura, amb la forma amb la qual pensem el gènere, intervindrem sobre aquesta gent i el seu malestar, però també intervindrem sobre aquestes estructures i aquests referents culturals del gènere. A mi em sembla més interessant aquesta segona aproximació. Per tant, sí, hem avançat. Entenem tots probablement ja que la transsexualitat no és una malaltia mental, però no hem sortit encara del marc de la medicalització i l'essencialisme. És a dir, d'entendre que la transsexualitat, el seu principal tractament, la cosa més important que podríem fer per a aquesta gent és ajudar-li a canviar el cos. Aquest paradigma continua sent el paradigma hegemònic, tot i que des de posicions profundament despatologitzadores, però continuem pensant que la millor política pública que podríem fer és la política sanitària, és que aquesta gent pugui tenir tractaments per la pública, és que puguem iniciar els tractaments o abans possible. Per tant, al final el que pensem és la solució està en el cos. I segon repte, trencar amb l'essencialisme, és a dir, la transsexualitat, a mi em sembla, és una experiència que serveix a les persones per fer-nos intel·ligibles en un món molt normatiu en relació al gènere i és estable relativament. Quan dic relativament, vull dir que, tot i que vulguem seguir fent com si no passés, hi ha gent que abandona les seves transicions. És el que ha estat anomenat recentment com a de transició i que anteriorment la psiquiatria parlava en termes d'arrepentiment o de fals diagnòstic. O sigui, quan una persona deia ostres, doncs jo he fet una transició de gènere, però em sembla que no vull continuar i vull tornar a viure amb el gènere en el que vivia abans, la psiquiatria deia ens vam equivocar amb el diagnòstic. No deia, no, aquesta persona ha hagut de viure aquesta experiència per entendre altres coses. Entenia que això era un fracàs perquè hi ha una veritat del gènere. Hi ha una veritat en el sexe del cervell de la gent. Jo això no ho comparteixo, però fins i tot estic disposat a que, tot i que jo no comparteixi això, podria arribar a acords amb gent que pensa això, amb millors formes d'acompanyar l'experiència trans. Vull dir que aquí no passa res que no estiguem d'acord amb tot, però crec que podem millorar alguns acompanyaments si revisem algunes idees. I per acabar, jo crec que el repte més important que tenim, efectivament, és com acompanyar. Perquè, clar, la transsexualitat infantil o la transsexualitat en l'adolescència són idees que s'han popularitzat molt. Estan molt presents en l'imaginari cultural de la nostra societat i, per tant, per moltes famílies tenen sentit i per molts adolescents tenen sentit. Per tant, nosaltres hauríem d'evitar ser vistos com la gent que ve a atropellar aquestes identificacions, hauríem d'evitar ser vistos com gent que està en contra d'aquests processos. Bueno, és una mica una derrota, perquè jo que intento ser, per exemple, molt cuidadós amb això, em faig càrrec que la gent, a vegades el que interpreta del que dic, és que estic en contra de la transsexualitat infantil. Per tant, he de millorar molt el meu discurs per explicar-me millor. Però, clarament, recordem-ho, una vegada més. És que el que hem d'evitar a tota costa és nosaltres no hem de ser obstacles en el procés de la gent per trobar-se a si mateixa. Nosaltres l'hem d'acompanyar. Si aquest procés passa per una identificació trans, escolta, doncs aquí estarem. Però la gran pregunta és, nosaltres podem sostenir la incertesa de no saber? Quin paper juguem nosaltres davant de les preguntes de l'altre, que són a vegades profundes i amb molt de patiment? Ens pot jugar a nosaltres també la necessitat d'ajudar l'altre atorgant-li el relat que efectivament sí, aquesta identificació és certa? Quan algú ens pregunta en un procés d'acompanyament, jo acompanyo des d'un espai no mèdic o de l'acompanyament de la salut mental, però acompanyament des de l'àmbit comunitari, i alguna gent et pregunta jo soc realment una persona trans? El meu fill és realment una persona trans? Com gestionem nosaltres el fet que realment no en tenim ni idea? No ho podem saber. Com li diem a aquesta família que això és una cosa que potser no es pot saber i no passa res i acompanyarem igual? És a dir, com ens hem fet càrrec de la incertesa de l'altre si no podem fer-nos càrrec de la nostra incertesa pròpia? I jo crec que aquí ja no és tant una conversa amb aquestes famílies o amb aquestes persones petites, és una conversa amb nosaltres mateixos de com ens col·loquem nosaltres davant d'aquest episodi d'incertesa tan profunda, perquè en la nostra societat la incertesa respecte a si soc un home o una dona és profundament devastadora. Nosaltres vivim en una societat que no dona espai a aquesta incertesa, que constantment et fa la pregunta, fins i tot quan has de fer una cosa tan bàsica com pixar, pregunta, bueno, però on has d'entrar? ¿Tú quién eres? Hostia, vale, es que es molt heavy, me quiero comprar una mochila para el cole, però ¿usted quién es? Porque Patrulla Canina o Hello Kitty. Constantment has de donar compte sobre si ets un nen o una nena. No hi ha espai per a aquest moment de no saber. I això que li pasa a aquestes famílies, li pasa a aquests nens i a aquestes nenes, y lo más esperable es que encontrarán la transexualidad como un lugar donde te dan una respuesta, porque no hemos inventado mejores. Doncs nosaltres com ens col·loquem aquí? I bàsicament amb això vull acabar, amb el repte
desmuntar aquest edifici que ens hem inventat per explicar això, que potser ha servit en algun moment, però jo crec que ja fa rato que està en qüestió, i mentre desmuntem aquest edifici, no desmuntar-li la vida a la gent ni les seves identificacions, sinó acompanyar-la fent-nos càrrec de la incertesa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Novament, brutal l'experiència emocional. Avui en directe d'estar amb tu tenim molta gent que ens escolta, que està des de casa en situacions, podria ser de més comoditat, no? Però penso que estan connectats amb tot el que heu dit, Sabel i Miquel. D'en Miquel, jo diria, sobretot perquè estem al Congrés de Salut Mental Infantojuvenil, diria l'element de la prudència, de la crítica i de la revisió que ens planteja. Quan podem tenir tendència a aplicar un model de transsexualitat en l'adultesa, aplicar-lo a la infància i a l'adolescència, quan fins i tot hauríem de qüestionar i revisar si aquest és el model que ajuda a la gent. Per tant, ja només per això, molt agraït. I també tot aquest element de l'acompanyament, el sosteniment de la incertesa i el treballar sense saber què necessita l'altre o decidir pels altres. Tot aquest element ens col·loca en reptes a tots els professionals, no psicòlegs i psiquiatres, perquè a la convocatòria d'aquest congrés, com sabeu, sobretot hi ha professionals d'educació, professionals de serveis socials i del camp educatiu social i també professionals, òbviament, de la salut. Per tant, ens interpel·la a tots i molt agraït per les dues ponències. Fixeu-vos, ara anem a la part de l'organització. Ens queda 33 minuts, perquè acabarem ben puntuals, acabarem a 45. Ens queden 33 minuts i ara vull donar pas a la Maisa, perquè la Maisa està portant el que seria el xat que es diu preguntes i respostes. Jo veig que ja n'hi ha 9, Maisa. Sí? Endavant. Només una coseta que us vull comentar que m'ha quedat pendent de la webinar. A la webinar, Sabel i Miquel, van haver persones interessades en poder mirar el que és la relació entre TEA i transsexualitat i la relació entre la discapacitat intel·lectual i la transsexualitat. Però, a més, l'Anna Robert va apuntar una cosa que m'agrada moltíssim quan va dir des d'una mirada social, no només una mirada biomèdica. Us ho deixo per si voleu participar. Sí. Diga, Ruth, no hi ha problema. Yo puedo intervenir un momento para hacer algunas... Venga, endavant. Bueno, por supuesto que agradezco nuevamente a Sabel y a Miguel sus intervenciones. La verdad que hay que pensarlas y reflexionarlas. Yo lo que quisiera decir, que es algo que estaba pensando mientras os escuchaba a los dos, es que creo que, y esto también se puede constatar en la adolescencia, sabemos que los adolescentes es una época de una búsqueda de respuestas. Es verdad que ellos tienen esta necesidad de... Porque las identificaciones se desestabilizan, las identificaciones que se han constituido, ¿no?, empiezan a desestabilizarse. Evidentemente, cuando hay esta fragilidad en las identificaciones en los sujetos, es cuando aparece esta necesidad de búsqueda de identidades. Es verdad que lo trans aparece en esta época como una respuesta en muchos sujetos que tienen esta vulnerabilidad con respecto a su constitución subjetiva, incluso, es lo que constatamos. Sabemos que la identidad en los adolescentes, y aparte, estamos en una época en donde hay una búsqueda de identidad en lo político, en lo social, en lo cultural, no solamente en lo que es... Aquí estamos hablando directamente a lo que concierne a la subjetividad, ¿no? Pero sabemos que estamos en un país donde la identidad tiene una consideración importante. Pero creo que también hay que diferenciar un poco esto y trabajar la cuestión de cómo aparece esta búsqueda de identidad cuando algo de las identificaciones también caen y
los adolescentes buscan suplencias y alguna suplencia puede ser esto que aparece, que prolifera en este momento, que también, aunque sea falsa en algunos, no en todos, sea la cuestión identitaria. El otro día estaba mirando, me llegó a través del Tinder, creo, del WhatsApp, de algún adolescente que me manda, que capta por el Tinder una enumeración de 27 nominaciones posibles. Se queda corto, creo, ¿no? Pero 27 maneras de nombrar lo que es lo trans. Entonces creo que hay que también pensar en esta cuestión de las identificaciones, por un lado, que es algo subjetivo, y la identidad que a veces también está impregnada por lo social y lo externo, y que viene a cumplir un lugar de suplencia. Y en esto ligo con lo que Miguel también nos comentaba. Es interesante, no sé si te interpreté bien, pero me hizo pensar que es verdad, ¿no? Hay algo que es inherente al sujeto, que tal vez no tiene por qué ser definido como trans, que es esta cuestión que aparece con respecto a su constitución, con respecto a la identidad. Porque es verdad que tenemos la tendencia, no sé si respondo bien un poco a lo que tú querías también transmitir, pero tenemos esta tendencia de pensar que cuando un sujeto, como nos recordaba Sabel, ¿no? Es decir, no es heteronormativo, no responde a esto que es lo esperable, entonces estamos con esta idea de pensar en lo trans, ¿no? Cuando a lo mejor o tal vez no es una cuestión que tenga que ver con algo específico de lo trans, sino con algo constitutivo tal vez del sujeto, ¿no? Que hay esta cuestión de pensar o de vivir o de movernos de una manera que no sea a lo mejor estipulada tal como lo encontramos. Es una forma de a lo mejor de pensar esta construcción subjetiva de manera diferente. Y una cuestión interesante que me liga a lo mejor más a mi posición con respecto a entender el sujeto que viene de una formación psicoanalítica. Es verdad lo que tú dices. Hay un no saber que no puede ser respondido ni por el saber del otro, ni por los significantes del otro, ni por este otro que ejerza un cierto, digamos, poder en relación. Es decir, hay un no saber que es estructural en el sujeto y que vamos tratando de encontrar objetos, maneras de tratar de tapar eso que es inherente al sujeto, que es esta falta estructural, este no saber sobre algo que tiene que ver con nosotros mismos. Me ha parecido interesante esto último que apuntabas, esta cuestión del no saber, porque apunta bien a esta falla estructural que los sujetos estamos marcados por nuestra introducción al lenguaje, justamente, lo que nos diferencia del mundo animal. Bueno, no quiero ocupar más. Un papel de discutidora. Absolutamente. Maisa, 17 preguntes i respostes o reflexions, tu mateixa. Endavant. Vinga, començo. Bon dia. Primer ja començava la Marga Ribas amb referència a les primeres paraules de la Ruth. Deia, querer no és un deseo para los adolescentes. I, bueno, estava com molt d'acord. Bravo, Ruth, comentava. Després, l'Albert Mariner ja ens recordava com el Vallejo Nájera dirigió en 1938 un estudio sobre prisioneros de guerra para determinar qué malformación llevaba el machismo, a raíz de lo que comentaba Sabel. Jessica Palau, jo crec que treu a col·lusió la pregunta del milió. Diu, les seves primeres paraules anirien cap al Sabel, com podem acompanyar en el trànsit als adolescents quan les forces de la societat, més amb la varietat cultural, l'estigmatitza d'una manera molt severa? Preguntava. Però després afegia, d'altra banda, quin interval de temps seria òptim per iniciar l'hormonació en l'adolescència donada l'etapa evolutiva. Es donen bastants casos que critiquen la clínica per la precocitat de decisions que es prenen
en l'adolescència i al final de l'etapa evolutiva. L'estancament fa que una persona que s'ha realitzat una mastectomia o li ha canviat la veu o ja té un creixement de pèl, per exemple, vol tirar enrere amb tot això. Ha sortit ja una miqueta. En Daniel Cruz parla de que el debate de esta mesa plantea la importancia del reconocimiento de la subjetividad de cada persona. El acompanyamiento passa per processos interpersonals. Ahir, a la sessió d'ahir, vam parlar molt de l'acompanyament, avui també sortia. Mentre la Maïsa va fent aquesta tasca, recordem que també hi ha la possibilitat, a través d'aixecar la mà, de poder demanar a algú que està a casa o algú que està avui aquí a l'auditori, de poder preguntar en veu alta i poder-se presentar. I aquesta opció també hi ha. En Pedro Luis González Páez diu, en primer lugar, agradecer a los organizadores la labor. Quisiera preguntar a los ponentes. ¿Qué postura tienen ante la demanda de autodeterminación de género y la no patologización de las personas trans, en concreto la infancia y adolescencia? ¿Es posible acompañar a la persona que transita, independientemente de su edad, si no se le conoce su identidad y si han de ser otros profesionales quien la tienen que dar mediante algún informe o atención? Una miqueta ja anava sortint tot això. ¿Esa postura no atentaría contra sus derechos fundamentales como ser humano? Daniel Cruz, de nou, destacava la importància de compartir, que compartia amb el Miquel Missé, si els professionals poden sostenir la incertesa front al no saber. És un repte important. Com acompanyar? També reflexionava Josep Moya. Si no m'he embolicat, paramos aquí? Us sembla? Et sembla que el Sabel i el Miquel tinguin una primera ronda per poder... Sí, us sembla? Endavant. I nosaltres anem revisant també, Maïsa, anem revisant, perquè en van venint més, Això és un no parar. Endavant, Miquel i Sabel, poseu l'accent on vulgueu, el que us sembli. Recordeu que ja va quedar pendent la idea de TEA i discapacitat en relació a transexualidad, si voleu, algú dels dos. Sí, yo tengo un poquito de memoria de pez y no recuerdo muchas de las intervenciones. Pero, bueno, el tema de Vallejo Nájera, sí, en efecto, era bestia. El valorar la psicopatología del marxismo en el año 38 con brigadistas internacionales fue un hecho que hizo Vallejo Nájera, abuelo, que era general de Falange en tiempos del franquismo. Nada tiene que ver con los Vallejos Nájeras actuales. Yo no creo en los pecados originales que se transmiten familiarmente. Respecto al tema del autismo, es un reto. Yo realmente, a mí es un tema que me fascina, pero es curioso cómo hay también un número muy importante de autistas, de chicos, ya adolescentes, preadolescentes o adolescentes autistas, sobre todo niños trans, que posiblemente viven esa elección de género como un elemento defensivo. Aquí yo a veces utilizaría mucho lo que sería el diferencial semántico de Osgood con los niños y con los adolescentes. Es simplemente ver qué significa para ellos ser mujer o ser hombre, porque aparecen situaciones realmente curiosas. Por ejemplo, en los niños autistas, el verse como ser hombre, ser chico, es algo protector, es algo que les defiende del maltrato. Hay cantidad de situaciones que hay que tener en cuenta. Hay también autores, como un autor que ha trabajado bastante con el tema del autismo, Baron Cohen, pero que da referencias más biologistas que yo personalmente las cogería muy con pinzas. En cuanto a había otro tema, que es cuándo empezar a hormonar en la adolescencia. Pues si uno lo pide. Yo personalmente, yo no hablo de tratamientos hormonales si no me hablan a mí, porque no creo que sea el único paso para ayudar a adolescentes trans
a favorecer su evolución. Ahora, si ellos lo piden como necesidad, si ellos lo piden porque viven una situación de disgusto, pues podemos trabajarlo y hablarlo. Y, por supuesto, para empezar con tratamientos, sobre todo bloqueadores, que son tratamientos reversibles, hay que haber entrado ya en la pubertad. Pero yo es un planteamiento que no creo que debe estar como primer ofrecimiento. Tienes que hablar y que los niños también planteen este tipo de situación. ¿Qué más cosas había? El tema de la autodeterminación. Vale, es decir, de la libre elección de género. Bueno, ¿qué quiere decir libre elección de género? Pues cojamos lo de libre. Y sí, yo estoy de acuerdo en la libre elección de género, pero ¿qué significa hacer una libre elección de género? Tener la capacidad para poder decidir, tener la capacidad para poder decidir sin coacciones internas y sin coacciones externas. Eso es la libertad. Y con un grado de competencia adecuado. ¿Eso lo tiene un niño pequeño? No, posiblemente. ¿Cuál es nuestro papel? Yo antes, hablando con Albert, comentaba que uno de los papeles precisamente de los profesionales de salud es prescribir autonomía. ¿Qué significa esto? Que con nosotros, cuando tratamos con niños y también con adolescentes, los podemos incluir poco a poco en la toma de decisiones, escuchándolos, informándolos primero, escuchándolos después, y en la medida que ellos tengan una capacidad para poder decidir, pues decidir. Y en eso tenemos además una ley que es francamente buena, que es la 41/2002 sobre la autonomía se llama así, del paciente, donde te habla de un criterio que es el menor maduro. Es decir, los grados que hay, que es la capacidad que tiene en salud alguien para decidir en un hecho concreto y en un momento determinado. Una cuestión que en Inglaterra, un juicio Sí. de una madre que sí que Gary Bell es el primero que es el británico que hizo el juicio por a la clínica Tavistock, y una madre de un niño autista también hizo una segunda demanda cuestionando si su hijo autista podía o no dar el consentimiento, cuestionando que a los niños, incluso a pesar de todo el sufrimiento, se les dé la posibilidad del consentimiento, porque justamente lo de Bell lo que decía es que no se le dio tiempo a él con los médicos para poder tomar una decisión así. Así que ahora estamos en lo que tú decías, la destransición, ¿no decías tú, Miquel? El caso Bell, yo leí la sentencia es el 2 de diciembre. No hay por dónde cogerla. De todas maneras, el sistema legal inglés no tiene que ver nada con el nuestro, es un sistema legal consuetudinario. Y de todas formas, es un hecho muy apelable lo que es el caso Bell. Porque una de las cosas que se le reprochaba a la clínica Tavistock es el tema del consentimiento informado. El consentimiento informado se basa sobre todo en dar la información adecuada para que uno pueda consentir. Y realmente las legislaciones, y eso se hace a nivel también de los derechos del niño a nivel mundial, comentan que precisamente los niños no tienen una edad determinada para consentir a nivel médico. Se tiene que valorar precisamente los derechos del niño del año 89, habla de algo bastante ambiguo. Ellos pueden decidir en la medida que sean maduros. Para que eso, habrá niños que lo sean, habrá niños que no lo sean, igual que hay autistas que lo son y autistas que no lo son. Me refiero para decidir en hechos determinados y puntuales a nivel sanitario, en hechos determinados y puntuales. Y la sentencia del caso Bell es desde aquí, desde nuestro país, prácticamente revocable y reclamable. Pero bueno. La podéis ver, está publicada. Vale. Isabel, damos paso a Miquel. Sí. Ahora vamos haciendo... No? Vale. Doncs si em permetiu un moment... Què? No és en Daniel. Vale. Sí, us explico res, un petit funcionament de lo invisible des de casa. Jo estic portant el que és la part tècnica on aixequeu la mà. La Maïsa porta l'apartat de preguntes i respostes. Tenim la Roser, que és el prim, que vol participar des de casa. Si us sembla bé, a nivell tècnic li donem la paraula. Endavant. Roser?
Ja està? Em Sí, sentiu? ahora Roser. Vale. No, Sisplau, Roser. bon dia a tothom. S'ha produït un petit problema tècnic, i és que jo he escrit preguntes i respostes i ha sortit com el Daniel Cruz. Aleshores, res, destacar, agrair aquesta taula, que m'ha semblat molt interessant, que em sembla fonamental el que plantejava el Miquel Missés i, d'altra banda, d'alguna manera, el Gabaldón, sobre el repte dels professionals de poder sostenir la incertesa front al no saber, que és tot un repte. I per què dic això també? Perquè a vegades, des dels centres de salut mental infantil i juvenil, almenys és el nostre cas, rebem famílies amb nens o nenes de 4 i 5 anys que es presenten ja amb una convicció impressionant respecte a aquest tema del seu fill o filla. I a vegades es presenten així també després d'haver parlat amb determinades associacions trans. Aleshores, simplement volia fer aquest comentari. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Roser. Inicialment no et sentíem bé, però crec que ha quedat el missatge molt clar. Gràcies, Roser. Miquel, ¿puedes decir algo tal vez? Mira, ens queda un quart d'hora. Jo, Miquel, quan tu vulguis pots participar i la Maïsa també està recollint i està fent una feina de backstage, que es diu, no? Vale, començant pel final, per aquesta reflexió que feia la Roser, clar, és que després del repte d'acompanyar la nostra pròpia incertesa vindrà el més difícil, que és acompanyar la incertesa de l'altre. I, efectivament, arrel que s'ha parlat molt d'aquesta experiència als mitjans de comunicació, hi ha hagut molts reportatges, molts documentals, moltes famílies de casa seva han dit, ostres, però esto es lo que le pasa a l'Eloi, esto es lo que pasa a la Júlia, ¿no? Es justamente igual lo que me pasa en mi casa. Llavors han anat a demanar informació. És veritat que dintre de totes les formes del moviment trans, que és molt ampli, que hi ha diverses maneres d'apropar-se a això, hi ha algunes organitzacions que tenen un discurs bastant potent respecte a que sí, hi ha una certesa de la transsexualitat infantil i hi ha casos molt clars des de molt petits. Hi ha altres persones que pensem que això és una cosa molt delicada i nosaltres hem d'acompanyar, però mai sentenciar si està molt clar, si no està molt clar. Vull dir, clar, o sigui, a mi quan algú em diu la transsexualitat infantil és un tema molt fàcil, ja no anem bé. És un tema molt complex, no passa res, però vull dir, fàcil, sencillo y claro no está. Hay unos síntomas muy evidentes que no sé qué. No, es complicado. Oye, que sea complicado no quiere decir que no podamos hacer nada, però aquest relat de la simplicitat, de si no vols veure és perquè no vols, perquè aquí ho tens al davant i no ho estàs sabent veure. Bueno, no, jo no ho comparteixo. Per tant, un repte molt important és acompanyar les famílies en la incertesa. O sigui, quan aquestes famílies venen amb un relat com molt clar, jo també crec que a vegades hem de poder tenir la sensibilitat de que a darrere d'una família que ve amb un relat molt clar, probablement també hi ha, en part d'aquesta cosa de ser tan taxatiu, en dir al meu fill li passa això i ja està molt clar, probablement el que al darrere és la gran por que no estigui clar. I per tant això a vegades s'expressa amb no, això està molt clar perquè no puc sostenir que no estigui clar, per tant està molt clar. Els nens i les nenes expressen a vegades coses de forma molt contundent en relació al gènere, i això és evident, y el gran debat que tenim aquí, el gran elefante en la cacharrería, es cómo interpretamos lo que dice una persona de 4 años. Cuando una persona de 4 años dice soy una niña, hay que interpretar lo mismo que cuando una persona de 30 dice quiero una vaginoplastia, pues no lo sé. Entonces esta pregunta, pues depende, no lo sabemos, ya se verá, hay que ir haciendo, i acompanyar la incertesa també és dir-li a aquestes famílies, bueno, aquesta certesa que vostès tenen ara han d'estar en disposició de poder ser flexibles i que canviï. O sigui, que en algun moment no sigui així, que sobretot m'agrada molt quan el Sabel diu aquesta frase que ens hauríem de tatuar, no frenar, no empujar. Però clar, esto es fácil de decir, muy difícil de hacer. Respecte al tema del TEA, jo comparteixo amb el Sabel la inquietud i constato la sobrerepresentació d'adolescents autistes, diguéssim, que cada vegada inicien transicions de gènere. És veritat que jo crec que hi ha una sobrerepresentació i el que jo crec que és hem d'estudiar-ho més, hem de poder fer recerca sobre això, hem de poder tenir més informació per parlar. O sigui, jo el que diria és constatem que alguna cosa està passant. En relació a les hipòtesis, de moment no m'animo. En relació a aquestes preguntes de quan i com, que emergien, de però quant de temps ha d'haver passat, en el fons denoten aquesta incapacitat nostra de, vale, però quan no se puede saber? De nou, a la pregunta de a partir de quin moment, quan es sap, quant de temps ha de durar aquest desig, clar, el que ens ha de retornar és que estamos hablando de que tenemos que poder cambiar el paradigma.
¿Cuán y cuán? Es que no habrá un momento en el que será definitivo. Es que hay gente que abandona su transición con 70 años. O sea, en fin, sabemos que ahora está pasando esto. Y eso no quiere decir que no se puedan dar pasos, però que són passos que tienen que ver con un contexto i con un moment. I en relació al tema de l'autodeterminació i la despatologització, que avui en dia s'utilitzen com a sinònims, a mi m'agradaria dir que la despatologització crec que és un lloc que hem construït comú, on estem d'acord que la transsexualitat no és una malaltia mental, etc, i que molt ràpidament s'ha incorporat el concepte d'autodeterminació com un sinònim. Per mi no són sinònims. O sigui, una cosa és dir, acceptar el principi de que una persona pot decidir com vol viure el seu gènere, al principi el compartim, i evidentment en el que s'expressa en el sentit comú popular d'autodeterminació estem d'acord, però crec que el concepte d'autodeterminació té en si mateix una dificultat, que és si nosaltres podem determinar qui som sense l'altre. No sé si existeix la possibilitat de ser un home o una dona sense la mirada social que defineix a cada moment què és un home o una dona, i sense voler fer una comparativa, i amb això acabo, massa radical, però el context iraní ens hauria, per exemple, fer pensar que un país que prohibeix l'homosexualitat però garanteix la transsexualitat des de fa molts anys pel sistema sanitari públic té un percentatge de gent transsexual molt més alt que Espanya. Bueno, pues esto quiere decir que la transsexualidad tiene que ver con los contextos. ¿Cómo, cuándo, por què? Bueno, crec que, efectivament, la cultura en la que vius té alguna cosa a veure amb com tu t'identifiques amb aquestes normes de gènere. Llavors, a vegades crec que el concepte d'autodeterminació està volent defugir que el gènere és un significat compartit cultural. Y, per tant, bueno, tú te puedes autodeterminar, pero en general aquello con lo que tú te estás autodeterminando tiene que ver con lo que has aprendido que es aquello. No estàs solo i aislado en una isla desierta. Llavors, crec que hem de millorar una mica aquest concepte que està sent tan problemàtic perquè potser podríem trobar llocs de consens com ho era la despatologització. Ja està. Moltes gràcies, Miquel. Maïsa, estàs fent una feina i ho sabem, per tant, endavant, que ens queden 9 minuts. Serem puntuals, que acabarem a 45. Sí, a veure, continuem. A veure si podem atendre-les una mica totes. Ens quedava per comentar el Josep Moya, que deia que la manera com fem les preguntes condiciona les respostes. Comentat abans. Felicitacions, algunes. I la Matilde González deia les reflexions sobre l'acompanyament i la gestió de la incertesa pròpia i de l'altra són molt interessants i un gran repte pels professionals. D'acord amb la línia en la que ens estem. Molt bé. La Maite Pi, que se m'ha... Ens diu molt bones intervencions, gràcies. Parlant d'acompanyament, crec que aquest ha de ser bàsicament respectant el ritme de cadascú. La infància i l'adolescència són èpoques en què es van desenvolupant les identificacions i aquestes tenen el seu ritme i les seves contradiccions, depenent del moment i les experiències. Des del meu punt de vista, forçar els canvis corporals o anar massa de pressa pot ser contraproduent. M'ha agradat el que ha dit el Miguel sobre que pot ser allò trans no té per què estar lligat al canvi corporal, almenys d'entrada. La Teresa Morandi diu gràcies a la Ruth i als ponents també, brillants en la seva exposició perquè deixen molt per pensar i per la pràctica dels que fem clínica. Valuós, prudència i el fet que implica desmuntar edifici de pensament no impliqui desmuntar la gent. Ese no saber inconsciente en nuestra división humana té molt a veure amb esa construcción a soportar, no medicalizando ni patologizando. La Montse Ortiz agraeix als ponents i comenta veig un paral·lelisme entre l'exemple del got d'aigua, del que ens ha parlat en Sabel, i la façana de l'edifici que volem reconstruir, que ens ha parlat en Misser. Com acompanyar per tal que el contingut esdevingui consistent i esdevingui prou consistent per tolerar els imprevistos? Pregunta. La Matilde González també pregunta transsexualitat en la infància i conflicte entre els progenitors divorciats que acaben un procediment judicial. Com entomar, és una qüestió concreta que aquí, a més, La sigue después. sí, la sigue, és veritat. Quan no hi ha acord entre els progenitors en l'acompanyament i en les decisions, són situacions que afegeixen un altre factor al sistema judicial i que són complexes. Sí, claro, son coyunturas de la vida, ¿no? La Mireia Garcia, magnífiques intervencions, ens diu desconec si existeix una coordinació real
entre els diferents agents que acompanyen a la infància trans, famílies, escoles, salut mental, organitzacions comunitàries. Podria ser un repte de futur millorar aquesta coordinació per treballar contra l'estigma i per oferir un acompanyament de qualitat vers el malestar emocional que pateix aquesta infància i adolescència. Ampar ens comenta sobre la incerteza. Es lo que hacemos aquellos que trabajan desde una perspectiva psicoanalítica ante cualquier consulta y tratamiento. I l'última pregunta pel Miguel. Pel que fa a l'acompanyament a la incertesa, han notat un canvi en aquest temps de pandèmia en què la incertesa ha pres unes noves dimensions? I aquí, de moment, acabem. Em sembla que ja sabem que acabem. Ens queden 5 minuts i no tinc cap demanda directa. Esta es una pregunta la última, ¿no, Miquel? Esta última, ¿no? Si vols, sí. Com vulguis. Claro, es como complicado. Bueno, dono una mica de temps si hi ha algú que vol participar. Si voleu tancar alguna cosa. Bueno. Hay una que es interesante, la última que salió, que no está Ruth, leída. coméntala tú si la veus, que yo estoy en el chat. Coméntala si quieres. Sí, hay una última pregunta que dice, que es de Pedro Luis González Paez, que es una pregunta también a Miquel Misé. Dice, has comentado que la autodeterminación está determinada por el contexto social, pero las personas trans han de ser tuteladas en esa autodeterminación de los informes o juicios de los profesionales, salud, justicia, etcétera. Las persones trans han de ser tutelados... A veure, tornem al punt. Despatologitzar vol dir que no acceptem que hi hagin certificats mèdics que puguin avalar qui som. Això és un primer punt. O sigui, jo, per ser el Miquel, estem d'acord amb que no hi ha ningú que sense el seu certificat mèdic pugui reconèixer que jo sigui el Miquel. Dit això, que crec que estem tots d'acord, crec que en el debat filosòfic entorn al què vol dir el concepte d'autodeterminació de gènere ens hi podríem trobar amb una conversa més complexa que, evidentment, dona per descomptat que estem d'acord amb els principis de l'autodeterminació, és a dir, que entenem que la gent tria lliurement si es diu Miquel, si es diu Júlia, si volen el lavabo, esto, vale, però luego el debate de fondo respecto a este concepto em sembla que ens hauria de fer pensar si efectivament ens podem autodeterminar amb una cosa que depèn tant d'una relació social. És a dir, jo puc ser el Miquel en un món que no fa intel·ligible que jo sigui el Miquel? O sigui, jo puc viure com un home en un context on les meves formes d'expressar-me no tenen res a veure amb el que s'entén com ser un home? Jo puedo en mi cabeza, però probablement per tenir una interacció social necessito tenir un codi compartit. El gènere és un codi. Per tant, entenc que és un codi que aprenem a representar-lo i en aquest sentit crec que, home, jo puc identificar-me com a home en tant que tinc uns valors compartits amb l'altre en els quals els dos signifiquem home d'una manera. Però, evidentment, això no és contradictori amb la despatologització, ni molt menys. O sigui, una cosa és que la gent ha de poder ser qui és sense necessitar la tutela mèdica i una altra cosa és com li diem aquesta cosa. Doncs jo crec que li hauríem de dir d'una manera que reconeix la meva agència alhora que no nega el fet estructural. És aquest el punt. Moltes gràcies, Miquel. Anem a tancar la taula. Bé, tanco la taula bàsicament agrair a la Fundació Congrés, l'organització d'aquest congrés, a tots els participants del comitè organitzador i després el grup d'aquesta taula i especialment els dos ponents estrelles que hem tingut, que ens han acompanyat a la webinar i avui a la taula i que sobretot ens han fet pensar, ens han fet dubtar i ens han fet no assumir res com a quelcom que quedi fixe i determinat. Penso que ens heu donat moltes lliçons i molt estímul a tots aquells que ens considerem professionals i en el fons estem a la primària de la nostra tasca i hem de seguir treballant per aprendre'n més. Moltes gràcies a tots i teniu mitja hora de descans i a les 11:15 hi haurà la taula 4 de trajectòries en primera persona. Gràcies a tots.